Simón, con Mara, Simón Colina, que la mitja volta, la deixa de nou cap a Munir, no és bona ara la passada de Munir, intenta recuperar-la cap d'un sorra, molta classe Carlos Blanco, molt bé Carlos. Juga Simón Colina, Munir, ara es vol fer amb el control del partit absolut del Barça, això és el que hem de fer, tocar i tocar, aquest és el joc del Barça. Captum, vol marxar Captum, continua Captum. Dani Segura, la deixa passar Captum. Pedro. Carlos Blanco. Canvi de joc de Carlos Blanco. Cap a Simón Colina, fantàstica, mitja volta. Puja, ataca Alex Corredera. Simón. Jordi Ortega, continua Jordi Ortega, Simón Colina, Àlex Corredera, Unir. Està fent molt bé ara el Barça de tornar a tenir la posició de pilota, intentar que els últims minuts del partit doncs el Vilassar no pugui generar ocasions perquè és el Barça que té la posició. Déu-n'hi-do el que ha fet Captum, xuta Captum, atura el Vilassar. Déu-n'hi-do el que ha volgut fer aquí Captum. Fer Captum, un jugador que sempre... I el Vilassar que sembla ara fos, sense força ja per pressionar. Clar, quan no tens la pilota, tot costa més, i ara el Barça el que ha fet és assegurar-se la pilota. Atenció a aquesta centrada, el cop del cap i el gol! Acaba de marcar Munir el Haladi! Ahir va marcar amb el juvenil A. Això, avui en dia els davanters estan cada vegada més prou d'aquell davanter que sap sacrificar-se, que no es limita simplement a destacar en atac, sinó que sap lluitar a favor del col·lectiu. En alguna xerrada que he tingut el plaer d'escoltar Albert Puig, sempre deia que... Futbol espanyol, exjugador del Marianao Poblet. Déu-n'hi-do, estan tots d'acord en elogiar Ivan Fajardo. Juga Simón Colina, pilota enrere cap a Rodri, l'ex central del València, Rodrigo Taín, internacional en categories inferiors per la selecció espanyola. Juga Simón, aquí està Simón Colina, atenció Simón, un dels que repeteix del juvenil de l'any passat, passada cap a Sergio Buenacasa. No hi ha arribat l'Aragonès, atenció a la contra de l'Espanyol, ben tallada per Rodri. Sergio ha estat molt ràpid, Iago. Molt ràpid, Iago. Sergio Buenacasa, perfil de davanticentre, per entendre'ns estil Llorente. Alt, fort, amb bona tècnica, bon passador, bon finalitzador, davanter de molts centímetres, molt referència, que no és el perfil que habitualment busca el Barça, però sí que és un jugador amb talent i que per tant pot fer perfectament aquesta funció, no només de finalitzador, sinó el que se li demana el nou del Barça. Sí, a més és un jugador que té una mica les possibilitats del Barça i està matant tota possibilitat de crear joc per part de l'Aurana. Ho intenta ara amb Jordi Ortega, era Simón Colina, molt bé Simón, per mi el millor jugador del Barça al mig del camp, la toca a Munir, continua a Munir, lluita a Munir, continua a Munir, acaben de sortir les coses però lluita. La posa i la deixa, i es deixa la pell en cada jugada. I a falta. Diu Guillem Palanca, bonic el duel de planters barcelonins. Avui el derbi de juvenils Barça-Espanyol. Moisés Ramírez i Albert Torres, sort a tots dos. A la cantera salonina, o sigui, vol dir que són de Sant Celoni. Em pensava que deia barcelonina, no, de Sant Celoni. Atenció a aquesta centrada de Simón Colina. A pilota aturada està patint l'Espanyol, busca sortir a la contra, molt bé. Perfil Barça total. Atenció a la jugada de Torito, continua Torito. Atura David, atura Suárez. L'Espanyol està tenint més possessió i el Barça en alguna contra pot marcar, diu Cader. No és l'estil del Barça, eh? El Barça no està acostumat a jugar a la contra, jo no crec que es trobi còmode, no crec que ho busqui. El Barça, tot i que en alguna ocasió pugui
pugui intentar-ho, però l'equip de García Pimienta, com tots els equips de les categories inferiors del Barça, es troba a gust, com ara, atacant, dominant, tenint la posició de la pilota i manant el partit. Que acaba de fer Pedro Godoy, que no està entrant gaire en joc, molt més en joc, està entrant Munir, que ve Simón, que jugava amb Sergio Bonacassa. El jugador d'àrea és un jugador amb gol, està fent una mica Munir de Villa, que enceta la banda esquerra, aquest és Simón Colina, ha de tocar i tocar la pilota al Barça, se'n va Simón, continua Simón, pilota per Munir, a veure què fa Munir que la deixa enrere, entrarà en joc Jordi Ortega, aquí està l'esquerrà, el canvi de joc, cap a Juan, en un altre esquerrà, puja al tac Sergi Palencia, ara intenta atacar el Barça amb criteri, amb autoritat, de moment li està costant moltíssim. Dels grans patrimonis del barcelonisme, el que és la masia, el que és el futbol formatiu del Barça, el nostre planter, jugar José Aurelio Suárez, atenció a aquesta errada, la pilota recuperada pel Nàstic, un Nàstic que està molt concentrat, molt ficat en el partit. Partit complicadíssim avui, debut complicadíssim avui per als nois de García Pimienta. Juga Simón Colina, atenció a la passada, cap a Sergio Buenacasa, el retall de Sergio, juga Sergio cap a Àlex, possible falta que no xiula l'àrbitre, pilota cap a Sergi Palencia. Formatiu, preguntes, suggeriments, dubtes, tot el que vulgueu, a través del Twitter, el hashtag PlanterFCB. Juga Simón Colina, canvi de joc de Simón Colina, buscant a la banda esquerra, Munir el Haddadi, el marroquí, què ha fet? Un jugador que és molt contundent al darrere, que té una bona esquerra, i el que li agrada fer passades en profunditat, passades llargues. Juga Sergi Palencia, l'any passat ja va debutar amb el juvenil B. Aquest és Simón Colina, tira bona passada, cap a Munir, el que ha fet Munir, continua Munir, es prepara per xutar amb l'esquerra, xuta Munir, el pal! Quina jugada de Munir, la pilota al pal! Busca remuntar, busca donar-li la volta al partit. Atenció a aquesta centrada, el cop de cap i el gol! Sergio Buenacasa! Sergio Buenacasa acaba d'empatar el partit. A la segona meitat no poden començar millor les coses pel Barça. Els dos gols blaugranes de córner com un davanter. Artificial, diu Josep Pujol. M'agrada molt el lateral esquerre del Nàstic, pura d'Ena Barça. Sandro Fitxaló, diu Marc Jurba. Atenció a aquest llançament del córner. Pilota per Simón des de Reus, ha d'aixecar el partit, 20, Nàstic. Això és impressionant, com han donat la volta al partit en 5 minuts, Naïm. El Barça diu Gil Serra, és veritat, és estrany. Impressionant l'Àlex Corredera com pica les jugades, la pilota aturada, atenció, Munir, atura el porter. Munir, el jugador més actiu de l'atac del Barça, ha tingut el 1 contra 1. Quantes ocasions de Munir, quines aturades del porter, quina passada de Simón Colina, Em quedo amb la passada, amb la visió de joc de Simón. Companys de Zapatits, veure'ls jugar junts, Sara Palacios, que retuiteja a Camarote. Juga Simón Colina, 22 minuts de partit, segona meitat, guanya el Barça. 6-2, s'ha avançat el Nàstic amb gols de Raúl i Cristian. Ha escurçat diferències del Barça amb gol de Pato, pròpia porteria. Després ha marcat Sergio. El 5 i el 6-2, lògicament el Barça està tranquil. Té el partit encarrilat, el Nàstic ho veu ja molt complicat. Mateu Matamoros diu que el millor jugador del partit, el porter del Barça, com es diu? Doncs... tinc moltes ganes de veure Captum, eh? 6-2, igual que el Barça-Madrid. Jo crec que avui a l'anada blanca els ha donat molta mala sort. Visca el Nàstic, Pau. Juga Suárez. Luis Cubedo, per mi millor jugador del partit, el porter. Sense l'altura del penal, la remuntada hauria estat complicada. És veritat que ve Simón Colina. Per mi un dels aspirants a millor jugador del partit, eh? Simón Colina ho està fent molt bé, donant-li pausa a l'equip. Atenció, Munir, a veure... Jo em declaro antiresultadista. Jo crec que els partits s'han d'analitzar per com es juga, pel que passa, però hi ha gent que no, que... tu, comentarista, donen una miqueta de canya. Vinga, som-hi. Aquí està el partit, minut 33 de la segona meitat. Busca el Barça un altre gol. És Munir que entra dins l'àrea, la lluita de Munir, que bé, ho ha fet.
més justeta. Juga Munir cap a Simón Colina. Pilota per Fran Álvarez. 5 minutets per al final. Juga Simón Colina. La toca Sardà, Josep Ramon Sardà. Substituït un davanter, ara no he vist quin jugador ha estat substituït. Però ara l'hem de veure, crec que és Moja. Atenció, perquè crec que és Moja el jugador. O Moja o Sergio Buenacas, ara ho veurem. Però un davanter ha estat substituït per reequilibrar una miqueta l'equip, perquè clar, al mig del camp no pots quedar amb dos jugadors. Efectivament, Moja substituït. I aquí està jugant Pedro, Pedro que té molta mobilitat, busca el xut, Pedro, el pal. Segon pal de Pedro. Segon pal de Pedro. A la primera meitat ja n'ha tingut una, el xut aquí de Pedro, el pal, doncs el que jo havia dit de fer. Jordi Ortega, Musta. Va bé Musta, continua Musta, ho fa fàcil Musta. La deixa cap a Jordi Ortega. Carlos Blanco fa la passada, profunditat, Simón, mitja volta de Simón, continua Simón. La passada de Simón és bona cap a Pedro, xuta Pedro, gol del juvenil ve del Barça, la tercera banda vençuda. Pedro que havia enviat dues pilotes als pals, a la fusta, aquí. Finalment ha trobat el premi del gol. Hola. La vessant esportiva, no? Molt bé. És curiós que aquest any a la cadena preferent del grup 1, el grup 1 estem a Sant Cugat, només hi ha tres equips que no hagin vist una targeta vermella en tota la lliga. Un és el Barça, l'altre és el Covelles i l'altre són un altre del Sant Cugat. I això té molt de mèrit precisament perquè també has de veure que hi ha poques errades col·lectives que provoquin en situacions d'un contra un com l'havíem vist abans. O sap, els jugadors quan reben la targeta roja se van controlar-se. Quina bona jugada entre Munir i Capdom, continua Munir, se'n va Munir, encara Munir, continua Munir, córner. Quina jugada que ha iniciat Capdom i quina meravella l'aventura ofensiva de Munir. Jugador determinant d'aquest equip, com deies a la primera part, jove. Munir el Haddadi, en estat de gràcia. Va adivinar el referent als juvenils del primer any, que els jugadors del juvenil B que havien pujat al juvenil A, que poden tenir les seves opcions en aquest tram final de temporada, però sobretot pensant ja en la temporada vinent, que veia tots ells